la meva dreta de situació no ideològicament, tenim la Gemma Pasqual. La Gemma és valenciana, escriptora. Durant molt temps va ser una prolífica escriptora de novel·la juvenil, per les quals va rebre diversos premis. Marina, per exemple, Et record d'Amanda i moltes altres. I com ha dit el nostre company Oriol Gracià, ara fa uns mesos la Gemma va treure a la llum un llibre que es diu Torturades i on ens relata i ens recupera la història real de 22 dones torturades a Barcelona, a la seu de la policia, a la famosa, tristament famosa, comissaria de Via Laietana. Després en parlarem. I a la meva esquerra, Llibert Ferri. Llibert, bona tarda. Ell és barceloní, periodista. Durant gairebé 20 anys, si no m'equivoco, va ser corresponsal de TV3 a Moscou i també als diversos països de l'ERS. Així que, per tant, aquesta realitat que ens acaba de retratar Metrònom, Llibert la va conèixer, tot i que el Llibert arriba a Moscou ja als anys 80, poc abans de començar a desmuntar-se tot el sistema comunista com en un joc de dominó, si no m'equivoco. Sí, vaig arribar per primera vegada a Moscou, el meu primer viatge no diria com a corresponsal, diria que com a reporter i cronista, que jo crec que és més fidel a la realitat. A l'any 1988, que arran que es feia una conferència nacional del Partit Comunista de la Unió Soviètica, que de fet era un congrés, on Gorbachev volia, i ho va aconseguir, introduir una mena d'eleccions lliures, no eren del tot però gairebé, per fer una assemblea constituent, un congrés constituent i fer unes reformes constitucionals democràtiques en una línia de democràcia més mirant cap a Occident. I ho va aconseguir a mitges. Diguem-ne que en podem parlar, però ho deixo aquí. L'ambient que retrata a Metrònom, el reconeixes, Llibert? Quan arribes a Moscou i comences a moure't per tota l'Europa de l'Est, encara es vivia aquesta sensació de control absolut que intenta retratar la pel·lícula? La sensació de control d'aquesta pel·lícula narra un moment de Romania de l'any 1972. A l'any 1972, a tota l'Europa central i oriental amb règim comunista i tota l'Europa d'alguna manera dintre de l'àmbit de la Unió Soviètica, hi havia aquest clima que narra la pel·lícula. Jo crec que aquesta pel·lícula, si té un mèrit, és que narra molt bé aquest clima i d'alguna manera el fa que t'arribi, que puguis entendre com hi havia gent, que fent d'escoltar música pop, d'escoltar els Beatles o qualsevol conjunt, Rolling Stones i tal, era una cosa impossible, o amb els llocs que els arribava aquesta música era mal vist, era com una mena de transgressió, era posar-te al costat de la cultura occidental i per tant del món capitalista. Quan jo arribo per primera vegada al món de l'Est, que és l'any 1987 a Polònia, això ja no era així, ja no es vivia aquest ambient. Encara vigilaven, encara et miraven periodista estranger, vull dir, d'alguna manera els altres periodistes d'allà encara et miraven amb una mica de por perquè tenien por a comprometre's, molt normal. Però ja no era aquest ambient. Ja començava d'alguna manera a emergir l'ambient de la perestroika. Jo vaig anar a Polònia per primera vegada l'any 1987, al novembre, per fer les cròniques i per fer la informació d'un referèndum que el president comunista de Polònia, el general Wojciech Jaruzelski, havia convocat per captar. Era un referèndum que no era vinculant, era consultiu. I aleshores tenia una part política i una part econòmica. I a la ciutadania li preguntaven: estaria vostè a favor que dintre del nostre sistema, del sistema socialista, com aquí ara diguéssim, com a Espanya dirien, dintre del sistema constitucional, doncs estarien d'acord en fer unes reformes per modernitzar,
però era tot molt ambigu i el resultat va ser que sí, però aquell sí no arribava al 50% més un vot del cens. I això, a l'Europa de l'Est, les lleis electorals feien que si no s'arribava a aquest punt, allò podia quedar invalidat, però sempre hi havia alguna manera de validar-ho, traient-se vots, fent una tupinada, no? I aleshores van estar tentats durant unes hores de fer aquesta tupinada i des de Moscou Gorbachev va dir que no hi havia tupinades, que es diguessin les dades reals i si el referèndum s'havia perdut perquè no havia arribat als 6, no havien arribat a la meitat més 1 del cens, doncs així seria. I va ser així. I, de fet, va ser la primera derrota que patia un règim comunista a l'Europa de l'Est i aquí ja es van començar a escardar molt les coses. Gemma, possiblement per la seva experiència vital el llibre potser coneixia una mica més o li pot semblar més semblant, més proper, el que ens narrava la pel·lícula. En el teu cas, tu has investigat durant molt temps per poder escriure Torturades. Podem dir que a Espanya també vam tenir una policia política tan terrorífica com la que, o tan estricta, tan omnipresent com va haver a l'òrbita comunista? Jo crec que, primera, és que la meva nora és romanesa, vull dir que no m'agafa tan lluny, però jo crec que podem dir que a l'estat espanyol hi havia i hi ha, que és el més esgarrifós de tot. Vull dir, quan veus la pel·lícula, veus què fa el sistema. El sistema té poder i el seu poder és la policia. Són allò que aquí anomenem les clavegueres. De fet, la pel·lícula és naïf. Vull dir, quan tu entres, si vegem la pel·lícula, ella va baixant escales, perquè sempre els calabossos estan, no sé per què, sempre estan baix. Llavors, el que ens han mostrat, si ho porta a la meva investigació, la meva investigació és de 1941 al 2019, quan la jove i altres joves Xenia Garcia es detenen a Via Laietana arran de les manifestacions del procés. Llavors, el control de la policia espanyola i de l'estat espanyol en Franco era molt bèstia. Ja ho sabem, hi havia cançons prohibides, qualsevol, haureu sentit parlar, la policia torturava, jo crec que en la pel·lícula no ho han mostrat, però quan tu vagis ahir, ella l'hostiarien, si no és normal. Les violacions, en viatge de gènere, com li pegaven a la gent, com la torturaven, jo ho tinc identificat, però és que el pitjor de tot és després. No hem d'oblidar ara que tenim un raper en l'exili, tenim el Pablo Hasél a la presó i és més, n'hi ha joves que per dir Goku, la lucha sigue o qualsevol són. És el poder del sistema, és el poder de les clavegueres de l'Estat i això és molt difícil de combatre. És un poder de l'Estat i una repressió que a sobre sembla que tot val, que qualsevol qüestió, qualsevol motiu pot desencadenar la violència envers el ciutadà. Doncs perquè el sistema el que fa és que condena la diferència i la dissidència. La diferència depèn del govern que mana, evidentment, i la diferència i la dissidència. Tot no s'hi val, però és com un manual. Si es fixeu, si estudies, jo vaig estudiar la tortura a Xile, a Argentina, a Euskal Herria. És que és un manual que segueixen tots iguals. De fet, aquí els policies en el cas de Via Laietana van ser els nazis els que es van ensenyar a torturar i després és un assaig el que he fet 8 proves, no ho dic per dir-ho. I després ja en democràcia o abans de la democràcia va ser l'FBI i la CIA. Vull dir que tots estan tallats pel mateix patró, a una part del teló d'acer que ja no existeix o a l'altra, però jo crec que el mecanisme de tortura i com funciona és igual.
independentment dels mecanismes de tortura, que efectivament a la pel·lícula això ens ho deixen una mica diluït. Tenim només un moment de violència explícita, el moment que el noi demana que truquin a la seva mare i li claven la pantoflada amb el telèfon, és a dir, ens ho deixen una mica més diluït, però també és molt interessant, prèviament per a la preparació del diàleg que estem tenint, ens vam parlar via correu electrònic amb el Llibert i el Llibert em va dir una cosa, diu, està molt bé que parlem de la enorme xarxa de confidents i d'informants amb els quals treballaven aquestes policies, i això ho veiem a la pel·lícula. Per exemple, la Securitat romanesa va arribar a tenir fins a 15.000 agents, però a banda d'aquests 15.000 agents tenien registrats centenars de milers d'informants, és a dir, ciutadans anònims, ciutadans normals i corrents que en algun moment de la seva vida o al llarg de la seva vida van passar informació de veïns, de familiars, d'amics o simplement de coneguts. I el llibre deia, és molt important parlar de la feina d'estos confidents i una cosa que es veu a la pel·lícula, com es crea desconfiança entre els ciutadans. És una mica el divideix i venceràs. Deixa els ciutadans completament aïllats, deixa'ls desconfiant de tot i de tothom i aconseguiràs mantenir el poder. És una mica potser això, no? El que també es pretenia, creant aquestes xarxes de confidents tan i tan grans. No sé què en penseu. Sí, això ho veiem a la pel·lícula, no? I crec que a l'Europa central i oriental en règims comunistes el paper de l'informant, el paper del delator, el paper d'alguna manera de la persona que s'introduïa dintre de les organitzacions democràtiques clandestines, doncs era la base. Vull dir, aviam, la policia com a tal era un mecanisme que si no tenia el suport de tota aquesta base social no podia fer la feina que volia fer, que era la de controlar tota una societat i deixar aquella societat totalment anestesiada. I ho van aconseguir durant moltes dècades. Això és possible, jo em pregunto, això és possible en un estat democràtic? Diria sí. En un estat democràtic, no estic parlant de les xarxes aquestes immenses de 20.000 o 15.000 persones. En un estat democràtic sempre hi ha poders obscurs que intenten d'alguna manera fer la seva... En qualsevol estat. L'Estat sempre té aquestes esferes, aquests poders, i això ho tenim en qualsevol estat. Però, si és un estat de democràcia d'alguna manera consolidada, forta, amb una societat també democràtica, hi ha uns contrapesos que fa que a la llarga la situació pugui bascular a favor de la societat, de la democràcia i, per entendre'ns, entre cometes, de la veritat. Quan aquesta democràcia és una democràcia d'alguna manera paralítica o discapacitada, i sento utilitzar aquests mots, però és així, aleshores poden passar moltes coses. Poden passar que apareguin, com a la democràcia espanyola, personatges com Villarejo, que apareguin personatges com Pérez de los Cobos, el dia 1 d'octubre del 2017. Per què? Perquè no hi ha el contrapès. Aquí qui s'imposa aquí són les forces més obscures. No hi ha el contrapès democràtic per dir no. Potser ara estem vivint un moment en el qual sembla que pugui haver algun tipus de contrapesos amb els resultats electorals del mes de juliol que vulgui allò imposar-se aquesta tendència. I esteu veient el que està costant i el que està passant. Per tant, les democràcies que no són d'alguna manera consolidades i no responen a una estructura de l'estat
democràtica, majoritàriament amb pes democràtic. Hi ha una societat amb cultura democràtica, aquestes democràcies que es limiten a mantenir un esquema constitucional i a utilitzar el sufragi universal cada 4 anys, o menys, o 2 vegades dintre d'un any. Això també és un indici que les coses no estan funcionant. Doncs bé, és el que diu, doncs bé, recordo un jurista constitucionalista espanyol com Javier Pérez Royo que diu, sí, quan això comença a passar i surten tantes escletxes vol dir que aquest règim té una Constitució que no és reformable, perquè costa molt de reformar, perquè van crear la Constitució, la van ficar en una gàbia i van tirar les claus fora, doncs estem davant d'un règim que es anirà esquerdant i anirà caient a trossos. Ell ho escriu en un llibre que es diu La reforma constitucional inviable. El sistema puede caer a trozos, puede desmoronarse y indudablemente es lo que puede pasar. Ahora, quina forma pot prendre aquest caure a trossos, aquest desmoronament? No ho sabem. No ho sabem, però d'alguna manera jo crec que l'estat espanyol està en una via de moltes incerteses. I m'he desviat molt del tema, ho sento. Gemma, com deies tu, al llibre Torturades reculls testimonis que són actuals, que són una mica el que deia Llibert, tortures en democràcia. Sí, jo quan començo a fer... Arran d'un programa de TV3, el Fax, el Carles Castellano i la Blanca Serra expliquen com han estat torturades a Via Laietana en democràcia, no ho oblidem. I jo veig la diferència. La Blanca Serra ho explica en molt de silenci i el Carles Castellano ho explica amb molt de detall. Llavors jo ja pense en la tortura en vies de gènere, que no significa que a una persona la torturen més o menys que l'altra, és la manera, no? La manera en què se t'encén a tu, la manera, les violacions, el que les cigarretes apagades en speech, són moltes coses. Llavors comença una investigació que comença en 1941 i que jo pensava que seria bona part d'aquesta investigació enduria dones que han estat torturades durant el franquisme, però no. Per desgràcia, està la fotoperiodista Mireia Comas, està la Núria Cadenes i està la Xina García en el 2019. Quan això vol referir a estudis confidents, tu el trobes que durant el temps de Franco, i sobretot al principi, els confidents són els porters, les porteres, els serenos, vull dir, ells tenen com una gent, evidentment policies infiltrats i militants d'extrema esquerra que fan xantatge, com en la pel·lícula. Matarem els teus pares, sabem això, vull dir, clar, sota tortura, no? Quan la brigada político-social avança, hi ha un altre tipus de confidents. La policia continua infiltrant-se i després estan molts xavals que venen del món de la droga. Es tenen enganxats i es passa la mateixa policia a droga i venen d'aquest món, no? I igualment, gent que li fan xantatge i policies infiltrats. De fet, ja heu vist policies infiltrats que fins i tot arriben a tenir sexe en la gent que investiguen. Sí que és veritat que ara la policia sembla que ja no aconsegueix tanta gent per a fer xantatge i han d'arribar d'aquests extrems. Vull dir que alguna cosa canvia en la societat quan la mateixa policia ha d'arribar a extrems tan alts. Però a mi, en la meva investigació, el que em va sobtar molt, molt és tantes dones en democràcia. Homes i dones. Vull dir que jo, en el meu llibre, poso testimonis de dones, parlo també d'alguns homes, homes també, vull dir, no es diguin que no, però jo m'he centrat en el biaix de gènere. En el teu llibre dels testimonis que reculls hi ha el cas de la Ruth Gabarró. Hi ha un moment, ara no recordo si és al llibre o en alguna de les entrevistes, que tu explicaves com a la Ruth li explicava el mal que li feia a la seva mare que l'aparessin per Igualada i li preguntessin però què ha fet la teua filla? I em sembla sorprenent també això, aquesta part de culpabilització de la víctima. És a dir, alguna cosa has fet, ets culpable mentre no es demostri el contrari. I no es demostra mai. No es demostra mai. La Ruth se'n va anar a França, però la Mireia Comas, la fotoperiodista, que fins i tot el Gil Matamala va tenir que fer una carta dient escolta, que la meva defensada l'han deixat anar sense càrrecs.
Clar, és que t'apliquen la llei antiterrorista i això és un estigma i després no passa res. La Mireia Comas ha guanyat judicis en contra de la policia i sí, ha guanyat. Però els mateixos policies s'ha vist ella cada uns dies en el carrer fent la seva feina. L'estigma. Tenim una societat, som una societat feble en qüestió democràtica. Ens falta qüestionar-nos més coses. Jo, per exemple, sempre dic que a les clavegueres de l'Estat s'entra per via la Lletana 43 i es surt per Ixarrondo. Però a banda passarem per molts llocs i dona igual que estiguem parlant de Mossos, que estiguem parlant de Guàrdia Civil i tot això ho hem de tomar nosaltres, la societat. No hem de comprar el relat de la policia, no hem de comprar, hem de ser crítics en tot. No, si fos tan fàcil de comunisme i capitalisme, si fos tot tan fàcil ja ho tindríem fet. Jo soc marxista i això no em lleva per criticar el que he vist en la pel·lícula. És molt important tenir un esperit crític i no comprar el relat de la policia i sobretot la solidaritat. Això insistís moltíssim perquè les polítiques, perquè el meu llibre teniu polítiques, però també hi ha dones d'ètnia gitana, n'hi ha transexuals. Aquesta gent encara té més problemes perquè les polítiques tenen una xarxa social que les defensa. Però a les altres dones, a les altres víctimes, homes i dones, no les defensa ningú. Llavors, compren, la societat compra el relat. La Mireia Comas també explicava que en Terrassa no li han donat feina mai, en el seu poble. I això jo crec que hem de conscienciar-nos tots, tots. Hem de ser solidaris en les famílies, en la gent que li passa i a més, demanar-li a la policia, al sistema, a tots aquells que paguem nosaltres, hem de fer la prova del cotó, s'han de fiscalitzar, i jutges, i polítics, és que es paguem a tots. No poden fer-los això als nostres fills. Jo no vull d'aquí 20 anys fer un altre llibre o que ningú faci un altre llibre. No vull que a la Xènia García, que tenia 22 anys quan la van agafar, més psicòlegs, que aquesta ferida no se li cure mai. La manera de curar-la som la societat. No sé quin míting vos he tirat ara, disculpe. Parlaves de solidaritat, tornem una mica al que comentàvem fa poc, aquesta política del terror per trencar precisament les xarxes de solidaritat i per reforçar la idea, crec que ho comentàvem abans de la projecció amb el llibert, que intentar resistir, intentar oposar-se no serveix de res, que és una mica el que li transmet el pare de l'Anna, de la protagonista de la pel·lícula. Filla, tot això, per què ho fas? És una mica la idea de crear en el subconscient col·lectiu que qualsevol acte de resistència és inútil i és contraproduent, potser. Sí, és una barreja, no? És la barreja entre la por amb una certa resignació, amb una certa indiferència i estar sempre pendent. Torno a la por del xantatge que et poden fer des de la mateixa família, des de la mateixa societat i després el xantatge, indubtablement, del poder i de les institucions i de la policia. Aleshores, quan estàs vivint en un context així, que és el que tenim a la pel·lícula, a Metrònom, és el que indubtablement el que s'ha investigat, la Gemma a torturades, el que jo, que soc... Vaja, jo a l'any 72 era també un jovenet d'aquests que anaven a les festes i sé la por que a vegades es passava no per posar els Beatles, a l'Espanya franquista no hi havia problema amb els Beatles i amb la música pop, el problema estava en unes altres coses, estava indubtablement, vull dir, el poder no el tenia el Partit Comunista de la Unió Soviètica, és a dir, la representació franquista seria el Movimiento Nacional. El Movimiento Nacional era una cosa, era un simulacre de partit únic.
Era un règim oligàrquic en el sentit econòmic i en el sentit polític i militar, i amb la idea del poder personal del dictador per damunt de tot, amb una estructura que ho acaparava tot. Aleshores, clar, davant d'això, doncs, la solució no va ser un cop d'estat com el que va haver a Romania, que van matar amb el Ceausescu i a la seva dona el dia de Nadal de l'any 1989. No, Franco va morir al llit. Això ho ha recordat moltes vegades Felipe González. Hay que recordar que el caudillo se murió en la cama y por lo tanto tenemos lo que tenemos. Exactament. Ens hem de resignar. I fa 2 o 3 dies ho van tornar a repetir, per si se'ns havia oblidat. Ibert, vaig llegir en els darrers dies algunes entrevistes teves i em vaig trobar en una entrevista on et preguntaven que si la política espanyola s'assemblava a la política actual russa. I enmig de la resposta hi havia una frase teva, una definició teva, un concepte que em va agradar molt. Tu venies a dir, els estats que són presons de pobles sempre tenen comportaments que s'assemblen. I a mi el concepte de presons de pobles em va agradar molt. Sí, presons de pobles en el sentit que l'imperi rus era l'imperi rus, l'actual, perquè continua sent l'imperi rus, i quan es deia Unió Soviètica, encara que hagués tingut un procés de bolxevització. No, són imperis. La qüestió del dret a l'autodeterminació de Lenin era, sí, no dic que en un principi hi hagués una certa voluntat. Hi ha una cosa que ara em ve al cap i la dic i perdoneu-me si em desvio. La millor formulació sintètica, curta, divulgativa, però al mateix temps rigorosa sobre l'autodeterminació de les nacions i la definició del que és una nació i una nació sense estat és un text publicat per Stalin l'any 1913. Ara pot semblar una cosa espantosa, però és així. Què passa? Que Rússia, l'imperi rus, era una presó, continua sent una presó de pobles, i l'imperi espanyol, del qual només queda allò que entenem com a regne d'Espanya, d'alguna manera continua sent una presó de pobles. D'una altra manera, estem dintre de la Unió Europea, estem en un règim de societat de consum, amb unes elits neoliberals, ultraliberals, com li vulguem dir. A vegades disfressades de socialdemòcrates, ja ho sabem. Però la qüestió dels pobles empresonats, doncs bé, està per resoldre. Jo crec que l'àrea de cultura catalana, digue-li Països Catalans o digue-li com li vulguis dir, és a dir, Catalunya, el País Valencià, Illes i tal, doncs són potser els que hem notat més, sobretot en els últims anys, l'empresonament, no? L'empresonament. Indubtablement que la Gemma, com a valenciana catalana, ho sap i tots més o menys ho sabem. Gemma, tu que has estudiat la qüestió de les tortures a Espanya, la setmana passada ens saltava en alguns mitjans de comunicació, que no en tots, i en alguns fins i tot en lletra molt petita, un titular que deia declara per primera vegada davant un jutjat espanyol un torturat per la policia franquista, el Julio Pacheco, la setmana passada. Gairebé 50 anys després de la mort del dictador que deia el Llibert. Dona de què pensar. No, jo crec que no ens dona què pensar. Potser ens dona de què pensar alguns. La llei que es va fer de punt i final, que no, heu de saber que torturar a les persones és un delicte de lesa humanitat i no té punt i final. Però els jutges espanyols no ho permeten. Llavors tenim aquest cas, el Pacheco, però també tenim el cas del Carles Villarejo, que Òmnium i altres entitats van posar una querella i l'han admès a tràmit. I això també és molt important perquè és la primera, la de Carles Villarejo. Jo vull pensar que avancem. Jo vull pensar
vull pensar, no sóc ingènua, però vull pensar que avancem. Però és veritat que mentre tinguem un senyor com Felipe González i el Guerra, però Felipe González va ser president, i tenim un senyor com Felipe González que ha emparat el terrorisme d'estat i continua dient les animalades que dius, en aquesta impunitat, pensant-se que allà no avançarem. Jo suposo que el que volen és que la gent es muiga, saps? Ja no hem arribat a la gent de la guerra civil i ara tampoc estem arribant a les persones torturades en la transició. El problema que tenen ells és que si aquestes persones haver acabat allí, pot ser, però és que penseu que jo tinc un recull de tortures que arriben al 2019. Llavors, no sé quina és la solució, suposo que la solució la tenim nosaltres en les nostres mans i és plantar-nos. No, i voldria dir, perquè has anomenat Felipe González, un expresident del govern espanyol i que per tant continua estant tractat protocolàriament com a expresident, com a exprimer ministre, que tenint en compte tota la situació que hi ha de crispació, sobretot aquests dies, amb la qüestió de la suposada negociació de Carles Puigdemont amb el PSOE i tal, però que se li escapi una cosa com dir, no hay que admitir chantajes de una minoría en extinción. Sí, una minoria en extinció. És una formulació totalment etnicista i, vaja, totalment reprovable. I bé, i s'ho pot permetre. De tota manera, jo, si em permeteu, crec que la imatge de no cal anar a les clavegueres de l'Estat, com jo he baixat allí o ella ha estat en Rússia, la tenim l'1 d'octubre. Allí tenim les càmeres, ho tenim tot, vegem com se li està a gent gran, a xiquets, a la societat indefensa, sense armes, i ahir vegem com l'estat policial no té manies. Imagineu aquestes persones a soles en els detinguts. Això és el que ens mostra la pel·lícula i a mi, tornant a la pel·lícula, m'ha fet una reflexió sobre la persona que ha fet, que primer volia fer un documental i al final ha eixit una pel·lícula, és que jo crec que ell també té por. Té por. És a dir, no ens mostra com de cruent és l'Estat perquè l'Estat fa por. La llibertat diuen que és no tenir por. Jo quan he estat investigant torturades també m'han fet por. Després també, i no és que no tinga por, jo no soc tan valenta, però és que tinc una edat i ja estic farta. Però ells juguen en això, en la por. I jo he vist en aquest documental, i això és una sensació personal, molta por. Valentia, molta valentia, perquè que avui tinguem aquest documental aquí és tenir molta valentia. Però també veig molta por en la creació perquè fa por, la policia fa por. De fet, Gemma, que Metrònom es va presentar l'any passat al Festival de Cinema de Cannes i una cosa que es repetia constantment era que la pel·lícula tenia el valor d'abordar una qüestió molt complexa de la dictadura de Ceausescu i es destacava moltíssim com al cinema romanès li ha costat i li està costant revisionar aquesta part de la història del país. Per tant, possiblement hi hagi això de la por, però bé, sembla que el món del cinema a poc es va atrevint a destapar aquestes qüestions. Per cert, recomano també un documental, en aquest cas sí que és documental, un documental romanès que es diu Chuck Norris contra el comunisme i que explica com funcionava, i a mi em va semblar increïble la història perquè la desconeixia, com aquesta Romania comunista, com ha dit el Llibert, tot el que sonava cultura popular occidental, allò era el dimoni, perquè significava tot el contrari a l'ideari de la unitat de la nació, com a la Romania de Ceausescu es va crear tota una xarxa clandestina de distribució de pel·lícules nord-americanes doblades de forma completament casolana per una senyora que feia tots els papers de la pel·lícula, una senyora que evidentment ningú coneixia la seva identitat perquè si no hauria acabat davant de la seguretat, però com es va crear tota una xarxa clandestina de ciutadans anònims que un cop aquesta senyora havia doblat de forma casolana a la cuina de casa les pel·lícules de Rambo, de Chuck Norris, etc., les distribuïen en cotxes i amagades sota la roba per tot el país.
I és curiós i em va semblar fascinant que el món del cinema ens serveixi per explicar totes aquestes històries. Per cert, fem la recomanació per qui no la conegui de La vida dels altres, Llibert? Sí, és que això és una conversa que vam tenir a través d'e-mail la Sònia i jo, i jo ja havia vist la pel·lícula i vaig dir sí, està bé i tal. Dic una cosa molt personal que no influeix. En molts moments la trobo lenta, però també aquesta lentitud és una manera també de poder-se introduir, de poder explicar fins i tot des del punt de vista psicològic emocional, vull dir, aquella gent com se sent, què pensa, com se troba. Aleshores vam parlar en un moment donat de dir sí, m'ha agradat, però jo com a pel·lícula així d'alguna manera que presenti el tema policial polític, doncs jo recordo La vida dels altres. És una pel·lícula d'un director alemany, Florian Henkel, que va tenir, si no m'equivoco, l'Oscar a la millor pel·lícula de parla no anglesa de l'any 2006 o 2007. No t'ho sabria dir. 2006, possiblement. I està molt bé perquè el que presenta, vull dir, és d'alguna manera presenta la delació, la vigilància, els infiltrats, tot això, però com en un moment donat el policia encarregat de dirigir això es va transformant, va entenent la vida d'aquella parella d'intel·lectuals que ell està encarregat de gravar-los des d'un garito que li munten a dalt del terrat, a dalt d'unes golfes, i ell està encarregat d'anar gravant totes les converses privades i tal, per això és La vida dels altres, la pel·lícula, el títol, i aleshores ell descobreix una cosa, que aquell home, aquell és un intel·lectual, és un home que estima a la seva dona i que la seva dona l'estima, però que ell no està allà per trobar cap cosa, cap crim d'estat. Està simplement perquè el ministre de Cultura s'ha enamorat de la dona, de l'intel·lectual, que és una actriu, i el que vol simplement és desfer aquella parella i d'alguna manera atraure's amb aquella dona que al mateix temps té un problema, té una malaltia que fa que tingui una mena d'addicció a la morfina. I amb ell i amb aquell home, amb aquell ministre de Cultura, ja li va bé també això, perquè té l'eina del xantatge. Tornem a l'eina del xantatge. És una pel·lícula que, si no l'heu vist o no heu tingut oportunitat, val la pena. Està doblada al català, La vida dels altres. Doncs són les 9 de la nit, portem gairebé una hora xerrant. A mi se m'ha fet curt, espero que... A mi també. Que el Llibert i la Gemma també, i que la gent que estan aquí al davant no els veig gaire bé. Espero que no se'ns hagi adormit ningú, que els hagi semblat interessant. Em permetran un petit apunt, el llibre deia La vida dels altres, efectivament, Òscar a la millor pel·lícula de parla no anglesa l'any 2006, en la darrera edició dels Oscars va competir com a millor pel·lícula internacional Argentina 1985 de Santiago Mitre, que repassava la història dels judicis contra les dictadures militars. El protagonista és l'actor argentí Ricardo Darín. En una entrevista li preguntaven sobre la pel·lícula i ell va dir una frase que a mi em va agradar molt. I Ricardo Darín deia: les persones ja ens va, amb la nostra pròpia naturalesa, moltes vegades ser vengatius. Però mai, mai, mai un estat s'hauria de permetre ser venjatiu. Si em permets, uns segons, perquè hi ha una cosa que se m'ha passat pel cap i crec que potser haig de dir-la. No pel·lícula, llibre, un llibre molt interessant, és un llibre de l'any publicat entre el 2019 i 2020, 2018-2019, està editat en català, es diu L'expedient de la meva mare. Està escrit per un periodista hongarès que es diu András Fargask, i explica que ell obté
ell sospiten de la seva mare i quan cau el comunisme comença a remenar. I efectivament, la seva mare era delatora, era informadora i informava i delatava sobre la vida de familiars, veïns i tal, i fins i tot d'ell, del seu propi fill. Val molt la pena llegir-lo. Doncs deixem aquí la darrera recomanació del llibret i bé, si de cas, no sé si entre el públic algú vol fer alguna aportació, vol plantejar alguna pregunta a la Gemma o el llibret, doncs ara és el moment. Mira, jo voldria fer una referència al que ha comentat abans el llibert referent al Felipe González, que ha dit se li va escapar, no se li va escapar, ho va dir plenament conscient i és greu. Però clar, ens trobem en una societat que probablement, baix al meu punt de vista, estem involucionant respecte a la gent que volem democràcia i llibertat. Jo crec que els últims anys estem involucionant. Per tant, alerta, una mica com deia la Gemma, estem atents i, si no ho volem, lluitem per això. I respecte a les xarxes de confidents i informants, la tenim. Possiblement això seria motiu d'obrir un nou debat diferent al que tenim, però totes les xarxes socials, evidentment, són informants permanents que tenim i que les xarxes del poder o de les clavegueres, com ha anomenat la Gemma, en fan un bon o un molt mal ús. Si tenim alguna intervenció, alguna aportació més? Sí, veig per allà baix. Merci. Jo sí que us volia preguntar una cosa especialment a la Gemma, que se m'ha acudit perquè moltes vegades crec que és difícil parlar de tots aquests termes de repressió, de control policial. No sé si has tingut mai la sensació de que la gent pensa que és una mica conspiranoic tot això, és a dir, com el tema dels policies infiltrats, que a mi em sembla molt greu, però que sembla que ens passi per davant del cervell. És a dir, és una notícia que és molt impactant al moment, però després com que no assumim que això són tàctiques perfectament normalitzades per l'Estat i que és l'Estat on vivim, igual com la repressió policial, que òbviament la de l'1 d'octubre és molt notòria, però després és completament diària en temes de desnonaments, etc. I una altra cosa que he pensat mirant la pel·lícula és que si bé no podem, o sigui, som una mica impotents contra certes actituds de l'Estat, sí que és important conèixer els teus drets com a ciutadà, que crec que és algo que no solem fer. Per exemple, no sé si és molt legal que et detinguen i que no et diguen per què t'estan detenint, no? Però si no ho saps és molt difícil exigir-ho. I jo, per exemple, no ho sé perquè possiblement crec que sóc una persona que a mi mai me detindran per res, no? Però òbviament hauríem de començar a canviar aquesta manera de pensar. No et penses que no el detindran per res. Mira, quan jo estava fent la investigació, Matilde anava a un concert de Pete Seeger en els anys 72, a un concert, i la van enxampar. La Xènia havia quedat amb sa mare, hi havia una manifestació, però en realitat ella no era part de la manifestació. Que el detinguen o no el detinguen no depèn de tu, depèn del moment on estigues. Sí que és veritat que hem de conèixer els nostres drets i sobretot has de saber, molt important, que si alguna vegada el veus en algun cas com aquest, tu tens una família i uns amics, i me tens a mi, i tens a ell, i mos tens a tots allà al darrere, que no guanyen. Però sí que sona la teoria de la conspiració. De fet, quan jo vaig plantejar del llibre, jo telefoné a una persona molt important preguntant per les dones que han estat torturades a Via Laietana i em diu que poques o ninguna, a banda dels noms que jo ja sabia. I no sé com si no estaria bé, saps? Això de dir, què busques? I sí que passa, però passa perquè és veritat que en una democràcia això que jo estic explicant, això que tu estàs dient, o el que estem dient tots, no hauria de passar. I és lògic que la gent
la gent normal, no els malalts com nosaltres, pensen que això no pot passar perquè no hauria de passar. Tenim alguna aportació més? Algú més que vulgui comentar o preguntar alguna cosa més? Doncs ho deixem aquí, si de cas. Sí, si no hi ha més Oriol? preguntes, ho podem deixar. Gràcies, Gemma, gràcies, Llibert, gràcies, Sònia. Crec que ha estat superinteressant, una conversa de nivell. Esperem que us puguem sentir més endavant perquè el tema dona per a molt més. Ara sí que donem per tancada aquesta taula rodona, donem per tancada aquesta primera projecció. A les 10 de la nit projectarem Un salt de plom, que és la història de la Neus Català, basada en la novel·la del mateix nom, Un salt de plom, que va escriure fa uns anys la Carme Martí, basant-se en la història de la Neus Català, i tindrem amb nosaltres el Miquel Romans, que és el director, que ens farà una introducció a la pel·lícula i ens explicarà algunes anècdotes de com va anar el rodatge. Per tant, si d'aquí una estona, després de fer una entrepà, voleu tornar, doncs tenim una nova projecció de front. I demà, a les 6 de la tarda, projectem una pel·lícula que es diu Disturbis, una pel·lícula suïssa, que és interessant perquè narra com es va gestar els primers moviments anarquistes a nivell europeu dins d'una fàbrica de construcció de rellotges de Suïssa. És una pel·lícula d'autor, pot ser una mica difícil d'entendre, però que narra una història interessant. I després, com han fet avui, hi haurà una taula de pensament amb el Jordi Martí, que és un filòleg que ha escrit diversos llibres sobre anarquisme, amb el Ginés Puente, que és historiador, que també ha analitzat el tema, i amb la filòsofa Alba Padrós, i amb tots tres analitzarem com va ser aquest naixement de l'anarquisme a Europa i com va arribar aquí a Catalunya. Per tant, moltes gràcies per haver vingut. Si a les 10 ens veiem, estarem molt contents, i si demà a la tarda teniu una altra oportunitat. Gràcies. I una última cosa. Haureu vist, i ho torno a repetir, que fora hi ha una taula preparada per la llibreria Guaix Viladric, amb l'últim llibre, que és el llibre Torturades, del que tant ha parlat la Gemma, i també el darrer llibre que acaba de sortir a les llibreries fa pocs dies, de Llibert Ferri, que es diu Stalingrad i l'Ocomballa. Està dedicat a la seva germana i narra diversos viatges també per l'Europa de l'Est, però no només. Si en voleu saber més coses, doncs farà... No és un llibre polític, és un llibre intimista, en la qual apareix la política també. Doncs això mateix, fora el podeu trobar i si voleu parlar amb ells, doncs també els teniu per aquí. Moltes gràcies.